administracions local, autonòmica i estatal per demostrar o per apoyar una gestió sinergètica correcta i sostenible, perquè és indubtable, com vostè també ha comentat, que actualment sense una casa ben entesa, una casa ben regulada, el que és l'equilibri mediambiental estaria en un risc bastant important. A part, només ja que coneixen, només ja que sortir de Vinaròs, parlar en la gent que viu al món rural. Nosaltres, dins del partit, tenim molts alcaldes del món rural, de poblets petits d'aquí dels ports, i sempre diuen el mateix, que la caça és una activitat que sense, actualment, que sense la caça seria molt difícil mantenir llocs de treball o la vida inclús als pobles més petits. Per tant, des del Partit Socialista, entenent que és una, el que vostè ha comentat abans, que és una moció bastant blana i bastant blanca en el tema de la caça, i l'únic que busca és una col·laboració i un reconeixement en aquesta activitat, li votarem que sí des del Partit de Vinaròs, del Partit Socialista de Vinaròs. Però les fan adeptes. Aquí en els... No res, no, tancaré simplement una precisió, senyor Amat, com vostè diu, que no fa falta apuntar-se al patronat, però que vol dir que la millora de l'esport s'ha produït estrictament des del 2015 fins ara. De 2011 al 2015 no va haver cap esportista relacionat amb la caça que tinguera motius per a ser reconegut. Jo crec que ni vostès ho van fer, ni van fer ninguna mesura respecte a la caça, ni l'han fet ara. Vull dir que simplement era esta observació. M'alegro que la millora de l'esport hagi sigut ara. Passem a la votació. Votos a favor. En contra. I abstenció. Queda aprovada la moció. Passem al punt número 6. Dictamen sobre ratificació del decret de sol·licitud d'ajuda a l'Agència Valenciana d'Innovació del Programa d'Accions Complementàries d'Impuls i Enfortiment de la Innovació. A la vista del decret adoptat per l'urgència número 2019-752, data 14 de març del 2019, de sol·licitud d'ajuda de l'Agència Valenciana de la Innovació en el programa Accions Complementàries d'Impuls i Enfortiment de la Innovació dictaminada, la seva ratificació per la Comissió Informativa de l'Àrea Econòmica de data 22 de març del 2019, es proposa per la ratificació de l'esmentat decret per al qual es va acordar el següent. Primer, sol·licitar l'ajuda prevista en la convocatòria publicada en Diari Oficial de la Generalitat Valenciana de data 21 de febrer del 2019 en el programa d'accions complementàries d'impuls i enfortiment de la innovació per l'execució del projecte Vinaròs Titilab de diagnosi inicial per import de 39.653 euros. Donant compte al ple en la primera sessió que se celebre per a la seva ratificació de conformitat amb l'article 21.1K de la llei reguladora de bases de règim local. Segon, aquest acte s'haurà de ratificar pel ple en la següent sessió que se celebre. Tercer, remetre un certificat del present acord a l'Agència Valenciana d'Innovació de la Generalitat Valenciana, així com si escau de l'acord pel qual s'ha ratificat l'agència. Cedim la paraula, per tant, al regidor de Noves Tecnologies, Hugo Romero. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com ja es va informar en comissió i perquè els ciutadans i ciutadanes de Vinaròs tinguin coneixement, el que aprovem en aquest punt és la ratificació d'una sol·licitud, d'una subvenció de 39.000 euros, tal com ha assenyalat el secretari, 39.753 euros, en una subvenció que es demana en suport acompanyats de la Universitat Jaume I, la qual és objectiu de crear el que diguéssim es titula Vinaròs City Lab o Laboratori Urbà, que no és més que una eina de poder teixir ponts entre tot el coneixement que es genera en les empreses i les universitats de la Comunitat Valenciana, aportant-lo a les pràctiques de l'administració, ja sigui en qualsevol dels serveis que ofereix l'administració, des d'atenció al ciutadà a qualsevol servei de brigada o de tràfic o qualsevol aspecte. Per tant, és una subvenció que sol·licita de 39.000 euros per a teixir aquests ponts, per a feixar-se entre universitat, empreses i l'administració i poder aportar tot el coneixement que es desenvolupa tant als centres d'investigació de les universitats com de les mateixes empreses i poder exportar aquestes solucions al mateix ajuntament i als serveis que ofereix aquest. Obrim el torn de paraula. Senyor Bote.
Passem a la votació. Votos a favor. S'aprova. Passem al punt número 7. Dictamen sobre resolució de l'adjudicació del programa d'actuació integrada que afecta a l'àmbit del sector SUR 15. A la vista de l'informe i proposta més per la taxa d'urbanisme en data 6 de març del 2019, dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea d'Infraestructures en sessió de data 4 de març del 2019, es proposa el ple l'adopció de la següent proposta d'acord. Primero, en relación con el programa para el desarrollo de la actuación integrada de ámbito del sector Sur 15, adjudicado a la mercantil Urbanización Esbina 12SL en fecha 1 de septiembre de 2005, se da la causa de resolución de la adjudicación contemplada en el artículo 163.c y d de la Ley 5 de la LOTU. Segundo, iniciar el procedimiento para acordar la resolución de la adjudicación del programa para el desarrollo de actuaciones integradas que afecta al ámbito del sector Sur 15 a favor de urbanización por los siguientes motivos, 162 apartado c de la Ley de la LOTU. Tercero, dar audiencia por plazo de 10 días desde la notificación de esta resolución al urbanizador, a fin de que represente las alegaciones y documentos que estime pertinentes, de acuerdo con la establecida en el artículo 82 de la Ley 39/2015. Cuarto, dar audiencia por plazo de 10 días desde la notificación de esta resolución al avalista o asegurador, a fin de que presente las alegaciones y documentos que estime pertinentes, de acuerdo con la establecida en el artículo 82 de la Ley 39/2015. Quinto, dar audiencia por plazo de 10 días a los propietarios de las fincas del resultado, de acuerdo con la establecida en el artículo 82 de la Ley 39/2015. Sexto, dejar sin efecto la reparcelación a través del procedimiento de reversión del proceso reparcelatorio y, en su caso, acordar las medidas necesarias para la clasificación de los terrenos de acuerdo con los criterios establecidos en esta ley y en la estrategia territorial de la Comunidad Valenciana. Per explicar este punt, té la paraula el regidor d'Ordenació del Territori, Jan Valls. Bona nit a tots. El punt que aportem a votació, doncs, és l'inici d'un expedient de resolució del programa d'adjudicació d'un pai del sector 15. En concret, aquest sector està delimitat per el que seria, doncs, comprès de l'Avinguda Llibertat, el tram del carrer Pilar i la Maria Auxiliadora. És aquest sector urbanitzable de Vinaròs, on el 2005 es va aprovar, doncs, aquest sector per a desenvolupar-lo per gestió indirecta. L'any 2016, en un tràmit que vam portar aquí al plenari, doncs, l'urbanitzador va sol·licitar la possibilitat d'obtindre una suspensió del procediment de gestió d'aquest sector i en aquest ple, doncs, no va atorgar la suspensió a l'agent urbanitzador. Ara, doncs, després d'aquell acte en què no es va atorgar la suspensió, des de serveis tècnics, des de la direcció política, es va fer un requeriment a l'urbanitzador per tal de, doncs, que aportés la documentació que encara no havia presentat, com podia ser el conveni amb la distribuïdora elèctrica, l'acreditament del pagament de les indemnitzacions i la inscripció del projecte de reparcel·lació. Fins a la data d'avui, doncs, aquests tres requeriments no han estat atesos i, a més, també comptem que en 2019 hi ha hagut una modificació de la Llei d'Urbanisme que ja regula el procediment per tal d'efectuar les desreparcel·lacions, o sigui, el procés invers a la reparcel·lació. Com en aquest sector es compta amb una reparcel·lació, un projecte de reparcel·lació aprovat l'any 2014, doncs el procediment que regula és aquest que la nova Llei d'Urbanisme ha deixat ja, doncs, el funcionament o, diguéssim, la regulació ja pràcticament enllestida. Aleshores, el que portem a votació, doncs, és l'inici de l'expedient de la resolució de la condició d'agent urbanitzador i també, doncs, deixar sense efecte aquella reparcel·lació aprovada l'any 2014 per l'Ajuntament de Vinaròs.